Bé, un podria pensar que és per donar-li participació en les polítiques de salut en els pacients. De fet, això ja existia. El que passa que si mirem la LOS, la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya, ja preveu, com deia, aquesta participació en els Consells de Salut tant del sector com de la regió com centrals. Però en aquests Consells de Salut hi participa molta part de la societat civil, des de la patronal fins als sindicats, els ajuntaments, les entitats d'usuaris, les entitats, etc. Per tant, el pacient en si mateix tenia un pes relatiu molt petit. Nosaltres creiem i creiem fermament que és molt important afegir en aquest coneixement científic, tècnic, professional, a l'hora de l'elaboració de les polítiques de salut, el coneixement qualificat i viscut dels pacients i els seus familiars. Perquè pacients, 24 hores al dia, 365 dies a l'any, coneixen molt bé quines són les seves necessitats i, per tant, és necessari incloure aquest coneixement en les polítiques de salut. Durant aquests 2 anys de vida del Consell Consultiu de Pacients de Catalunya, totes i cadascuna de les accions que s'han portat a terme són rellevants. I et diré el perquè. Són rellevants perquè totes i cadascuna d'elles respon a una necessitat expressada pels pacients i els seus familiars. També és veritat, però, que hi ha unes accions que van directes a malalties concretes, que llavors serien accions individualitzades a una malaltia o entitat de pacients, i d'altres que responen a necessitats de tots els pacients en termes de col·lectivitat. Per donar-te un exemple, en termes individuals diríem la targeta sanitària en el llenguatge braille, per exemple, per pacients invidents. I en termes de col·lectivitat, doncs, una de les necessitats expressades sovint era que la documentació que tant des del Departament com altres àrees de salut que es feien per tal d'arribar a la ciutadania, a vegades no s'entenien. Per tant, el que s'ha creat és un grup de treball format per pacients, formen part del Consell Consultiu de Pacients, que el que fan és mirar i validar la documentació que anirà dirigida a la ciutadania. Ho comentàvem abans, el pacient ha de participar de forma activa en la salut, en la sanitat actual, tant a nivell micro, és a dir, a nivell propi de la consulta metge, de la consulta d'infermeria, de tu a tu, com a nivell macro, a nivell de l'elaboració de les polítiques de salut. Però aquesta participació ha de ser una participació real, i per ser una participació real, el pacient ha de tenir no només la informació corresponent, sinó que ha de conèixer bé, entendre bé aquesta informació. Per tant, depèn de nosaltres, del Consell Consultiu també, i també de l'administració, donar les eines suficients perquè això sigui possible. I quines són aquestes eines? Doncs posar tota la informació i sobretot formació a l'abast dels pacients per tal que aquests puguin participar d'una forma activa i real en l'elaboració de les polítiques de salut. Mira, hi ha 2 peticions que es reiteren al llarg del temps i en totes les entitats. Una és la visibilitat de les malalties, la sensibilització a la ciutadania i als propis professionals de cadascuna de les malalties. Per tant, que es vegin més, que la gent sigui sensible a les malalties, sovint més d'una malaltia. Diu, és que nosaltres som invisibles. No és el cas, però ho senten així. Per tant, és necessari treballar en aquest sentit. Un tema és aquest, i l'altre tema és que ens demanen constantment que el professional sanitari prescrigui associació de pacients. Perquè un professional sanitari prescrigui associació de pacients ha de tenir confiança en aquesta associació de pacients. I la confiança no neix per si sola, no neix del no-res. La confiança neix del coneixement. Per tant, s'ha creat un grup de treball dins del CIE, del Consell Consultiu de Pacients de Catalunya, de relació amb les societats científiques i amb els professionals sanitaris. Objectiu claríssim, que es coneguin, que treballin plegats i, per tant, que comencin els uns a prescriure associació de pacients i els altres a posar-se en contacte amb ells i poder discutir cadascun dels casos si és el cas.